A la primera catalana, l'EFA Calmaselles, és que millor cap de setmana ha tingut gràcies a la seva victòria per 3-1 davant del Marianao Poblet. El Tàrrega ha estat la creu en perdre al camp del líder el Catllà per 1-0 i tot i mereixer millor resultat. I en el derbi lleidatà entre l'Alpicat i el Balaguer, repartiment de punts. Això sí, els locals van deixar escapar una gran oportunitat per sumar el primer triomf del curs. L'Alpicat afrontava el seu segon derbi lleidatà consecutiu amb la intenció de sumar la primera victòria de la temporada. Per la seva part, un Balaguer que arribava imbatut a domicili buscava un triomf que es permetés tornar a situar-se en les primeres posicions de la taula. Només havien passat 3 minuts quan es va produir la jugada clau del partit. Joan Martínez treia una pilota de la línia de gol amb les mans i era expulsat. Carrió, des del punt de penal, feia el primer de la tarda. El Balaguer es va veure obligat a recular i a cedir el control de la pilota al Picat. Els locals, mitjançant Gomà i Juanma, van gaudir de bones oportunitats per ampliar l'avantatge. No obstant, a minut 32 i en la primera aproximació a l'àrea rival, els de la Noguera empataven el maig amb un gol de Gerai. L'empat, però, es va desfer ràpidament. 3 minuts després, Juanma feia el 2-1 amb el que s'arribava al descans. La segona meitat es va iniciar amb 2 gols anul·lats per fora de joc, un per cada equip. En els segons 45 minuts, el partit va perdre vistositat, en gran part, degut al bon plantejament tàctic del Balaguer que dificultava el joc de l'Alpicat. D'aquesta manera, al minut 66, novament Gerai establia les taules. Fins al final del partit, moltes interrupcions i poques ocasions clares de gol. L'empat a 2 deixava sensacions ben diferents en els entrenadors dels dos equips. El partit ens fiquem molt de cara, al minut 6, penal, expulsió, gol a favor, ens fan una ocasió, una falta, ens empaten, tornem a ficar-nos per davant. I la segona part, doncs, bueno, ens hem aculat, no hi havia manera, no... teníem una mica, suposo, les dinàmiques aquesta negativa de la por a que ens empatessin i finalment arriba l'empat quan ja no teníem prou marge de reacció i, bueno, doncs, negativa, la valoració negativa. Bueno, la veritat és que se'ns ha posat molt complicat des de l'inici, ja. Al minut 2 un penal i una expulsió. L'equip crec que s'ha reposat bé, hem empatat el partit, llàstima que al cap de pocs segons ens han fet el segon, però bueno, l'equip ha lluitat, hem de jugar fins al final, inclús crec que, bueno, jo crec que és el resultat just, perquè crec que la segona part nosaltres ho hem donat tot i inclús han tingut possibilitats amb alguna falteta o amb alguna situació d'inclús buscar el tercer gol. La setmana que ve l'Alpicat visitarà el camp de l'Andorra, mentre que Balaguer rebrà el Catllar.